Primer de tot vaig a posar una alarma. O sigui, quan soni això vol dir que m'estic passant. Molt bé. Jo m'imagino a Einstein quan el 1935 jo crec que estava fins als nassos de la quàntica. Ja sabeu que estava en contra de la quàntica perquè l'entenia tan bé que veia inconsistències tota l'estona. Llavors, què va passar? Doncs que estic aquí. Sí. El que va passar és que va haver un moment en què va explotar el 1935 i va dir: escolteu, en teniu fins als vosaltres de la quàntica, mireu què passa aquí. I llavors va ser molt important perquè en aquell moment tothom de la comunitat de físics, sobretot quàntics, va tremolar perquè van veure que efectivament Einstein els havia posat entre l'espada i la paret, diguéssim, no? I va trigar moltíssim temps els físics per veure què passava. I això és el que anem a fer, connectant amb Einstein, i creia tan fortament, ja us ha explicat en Saúl, creia tan fortament això de la relativitat que veia una cosa que no podia ser de cap manera a la quàntica. I això, diguéssim, per què explicarem tot això, no? Sí, parlarem de cosetes, ja ho veureu. Ara mateix això tampoc s'entén, o sigui que anem al liu. Avui parlaré de les desigualtats de Bell. Les desigualtats de Bell són la solució al cop de puny que va fer Einstein al 35. I per què se'n diuen desigualtats de Bell? Primer perquè va ser Bell, John Stuart Bell, qui ho va teoritzar en un article, i desigualtat perquè és com una equació, no sé què igual a no sé quant, però en comptes de posar un igual, doncs és un menor que o un major que, diguéssim, no? I les desigualtats de Bell són sumament importants perquè ens ajuden a fer, diguéssim, un experiment per comprovar si Einstein tenia o no raó. La història simplificada és que el 1935 Schrödinger va ser la primera persona, el primer físic, diguéssim, que va dir o posar la paraula entrellaçament a uns estats molt concrets, però que ni ell ni ningú sabia realment les conseqüències d'aquell estat. Només que va veure que els postulats de la mecànica quàntica permetien, diguéssim, aquests estats estranys, diguéssim, que encara no diré què són, ho diré al final. I clar, just aquell any, tan bon punt Einstein va veure aquests estats entrellaçats, va publicar amb els seus col·legues Podolsky i Rosen, que es diu la paradoxa EPR, o EPR, és P o PA? EPR, no? Crec que és... Doncs, posant a caldo tot això, com dient, això, ja dic, va explotar i això no pot ser perquè això. Tot això ho discutirem. Perquè aquests estats curiosos, entrellaçats, trencaven tot el sentit comú i tota la lògica, inclús la realitat per si mateixa. Llavors van passar quasi 30 anys fins que John Bell, un físic irlandès, va dir: escolteu, crec que podem testejar, a veure... Clar, tothom creia que Einstein estava equivocat, però no sabien com demostrar-ho, fins que aquest muchacho, doncs, resulta que ho va fer amb un article. Però, 5 anys després, els senyors Clauser, Horn, Shimon i Hall, CHSH, van modificar una miqueta les desigualtats de Bell, una equació, que ja veureu, una inequació, i la van fer molt més senzilla, i és la que farem avui. I, bàsicament, el que tenim... O sigui, no sé si s'entendrà... Jo crec que no s'entendrà una merda del que vaig a dir, val? O sigui, jo crec que no s'entendrà res.
Però el que sí que voldria és que els titulars sí que s'entenguin, diguéssim, no? I hi ha alguna persona per aquí que més o menys tingui un cert control de les matemàtiques del batxillerat, dirà, això ho puc seguir. Però la gent que pel que sigui fa molts d'anys que no fa mates de batxillerat, doncs ho sento, no ho podran seguir. Però intentaré que es pugui seguir parlant i dient cosetes i no sé, i pintant dibuixets o no sé el que sigui. Però, diguéssim, la idea d'aquesta xerrada és si el món és clàssic, típic, normal i lògic, de sentit comú, llavors això que hi ha aquí, que ara veureu què és, ha d'estar entre -2 i 2. I si el món és boig, quàntic, estrany, entrellaçat, molt crazy, llavors no es compleix. Això és la idea fonamental de la desigualtat de Bell. I ara anem a entrar a la part dels llançaments de tomàquets, quan no s'entengui res. Molt bé. El que faré és explicar tot això en matemàtiques de batxillerat, molt senzillet, en principi, i el que farem bàsicament és deduir la desigualtat de Bell, com fer quàntica però amb els vectors del col·legi, perquè no es pot fer quàntica amb vectors de batxillerat, diguéssim. Però en aquest cas concret vaig descobrir quan estava preparant aquesta xerrada que, curiosament, en aquest cas molt concret, es pot fer sense nombres complexos i fent vectors de tota la vida, fletxetes. I clar, això va ser fantàstic, perquè tot el que diré és absolutament correcte i rigorós. I no tota la quàntica es pot fer en números reals, diguéssim. La mecànica quàntica completa, diguéssim, és amb nombres complexes. Però, curiosament, en aquest cas sí. I després farem l'explicació del que vam fer al paper aquest del CHSH, que és les desigualtats de Bell que després van fer servir per... Bueno, no dic que s'apoyi res. Però aquest paper és sumament important, també amb el primer de Bell. Doncs ho farem. Comencem. Què és això de la desigualtat de Bell? Suposem que tenen dos pilotetes que estan juntes. Aquestes pilotes, en principi, simulen un sistema quàntic. De fet, quàntic, perdó, un sistema normal, dos boletes, diguéssim, no? I estan juntes i aquestes boletes tenen propietats, com el color, la càrrega, el volum, el que vulgueu. Coses observables, diguéssim, propietats observables. Llavors el que fan aquestes pilotetes és... Sí, diré la definició d'observable d'aquí un moment. Doncs bé, no sé si he dit quàntic, però no, ens oblidem de la quàntica. Això és boletes típiques, tot clàssic, res de quàntica ni res. Ara mateix quàntica no sabem el que és. Doncs bé, aquestes partícules, dic en plan meme que estan parlant, que és una manera de dir que en el moment en el que estan juntes decideixen quan val les seves propietats. No sé, el volum d'una d'elles, el volum de l'altra, la càrrega, l'energia, tot queden d'acord per veure quan valen aquestes magnituds. Per tal que quan algú vulgui mesurar, doncs quan mesuri l'energia, doncs donarà el que hagin decidit. Evidentment que això és un cartoon, perquè elles no decideixen. Se suposa que hi ha una teoria contrastada que diu quan val aquestes magnituds, però és una manera de parlar. Quan s'han decidit, llavors s'allunyen fins que arriben a estar molt, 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 molt lluny. Però l'important és que aquestes boletes ja tenen definides totes les seves propietats per qui vulgui mesurar-les. Molt bé, llavors decidim que a la partícula de l'esquerra
Anem a mesurar una propietat que li diem x per dir alguna cosa, una propietat y, que també li dic y, perquè sí, tant se val com es digui la propietat. O sigui, això no sé, això pot ser qualsevol cosa. Bueno, no m'enrotllo, o sigui, pot ser qualsevol cosa, qualsevol propietat. I per simplificar, suposem que només pot prendre dos valors, més 1 i menys 1. Però tot això valdria si en comptes de 2 fos 4 possibles valors o infinits possibles i que això en comptes de x sigui l'energia o el que vulgueu. Tant se val. I el mateix aquí. I el que és molt important, nosaltres anem a fer les observacions de x, y, z i w, les farem simultàniament. Això és molt important. Simultàniament. Molt bé. I a més també és molt important que són mesures locals, que vol dir que només estem mesurant aquest objecte i l'altra persona està mesurant aquest objecte. Però una persona que està aquí no té cap manera de mesurar això perquè està molt lluny, diguéssim, o no pot influenciar. Això és el que vol dir localitat. Llavors, anem a posar un exemple perquè no quedi això tan abstracte. Imagineu que aquestes partícules, quan estaven juntes, han acordat, diguéssim, que quan algú mesuri la x i la y, sortirà sempre igual. Per tant, si la x surt 1, doncs la y també sortirà 1. Però si sortís menys 1, aquí sortirà menys 1. Per què? Perquè ho han acordat. Ja està. I la z i la w doncs serà justament al revés. Si aquí surt més 1, aquí menys 1 i al revés, diguéssim. Molt bé. Llavors, en aquestes circumstàncies, si han acordat això per jugar una miqueta, llavors només hi ha 4 possibilitats. De les 16, no es diu? És que el meu català és... Si no enteneu alguna cosa, m'ho dieu, que és el primer cop que faig una xerrada en català i estic una mica nerviós. S'entén, no? Més o menys? Gràcies. Més o menys s'entén o no? Sí. Molt bé. Doncs, i sempre m'ha costat molt dir 16, 16. És correcte? 16? Jutges al no sé què, no? Bueno, si han fet aquest acord, diguéssim, llavors només hi ha 4 possibilitats, perquè fixeu-vos que la x i la y és 1, 1, 1, menys 1, menys 1, menys 1, menys 1, o sigui, que la x i la y siguin iguals, i fixeu-vos que la z i la w són oposades, o sigui, només existeixen aquestes 4 possibilitats perquè elles ho han acordat i podien haver acordat una altra cosa. Molt bé. Però, com volen passar-ho molt bé i jugar molt, diuen, mira, i farem una cosa, anem a jugar i anem a acordar tu i jo, per això tot ho vam parlar quan estaven juntes, que això succeirà el 30% de les vegades que els experimentadors facin l'experiment, mai més ben dit, 20, 33 i 17, diguéssim. Això com es fa? Doncs quan estaven juntes diuen això i diuen, escolta, què fem? Ens tornem així, 1 menys 1 o aquest o què fem? I l'altre li diu, llança un dau trucat i segons el que surti doncs agafem alguna d'aquestes. Llavors imagineu que escollen a l'atzar, diguéssim, i surt això. Doncs això, el que diré ara és molt important. Si resulta que acorden això, diguéssim, o que és el seu acord, o que queden amb això, llavors vol dir que des del moment que estaven juntes fins al final, la x sempre val 1, la y 1, z menys 1 i 1, si és això el que escollen. Però l'investigador o la investigadora
no sap quan val ni la X, ni la Y, ni la Z, ni la W, perquè encara no ha mesurat. Però val alguna d'aquestes coses, o sigui, val això sempre. I això és importantíssim. Suposo que queda clar, no, això? Suposo que també queda molt clar que això és lògic. I segurament no enteneu per què estic insistint tant en aquesta xorrada, no? Molt bé. I ara ve el moment clau estel·lar del CHSH, d'aquests nois. Aquests nois van dir, molt bé, quan tinguem els resultats d'aquesta partícula i d'aquesta, els valors que donin substituirem en aquesta expressió i direm que aquesta és l'energia del sistema. Clar, i algú podria dir, però un moment, com que és l'energia del sistema? Això, per què? No, he posat energia, però li podia haver posat Pepe, o Joan, o Maria. M'és igual com li dieu això, he posat energia perquè crec que és una mica més fàcil d'entendre, suposo, però aquí l'important és que un cop mesurades la X, la Y, la Z i la W, jo vull calcular això, i no altra cosa, sinó això. Quan estava practicant la xerrada per veure com explicaria això, finalment vaig dir-me a mi mateix, mira, digues-li a la gent que es creguin que aquesta funció serà importantíssima, just aquesta i no altra, però és més impossible ara mateix explicar per què aquesta és superguai i no altra. Això ho sabreu al final de la xerrada. Però el que és important és que a qualsevol teoria, si volem trobar, per exemple, l'energia d'una pilota, l'energia és un mig, suposem que està a l'espai, no? L'energia cinètica, per exemple, és un mig de la massa per la velocitat al quadrat. I per mesurar l'energia podríem mesurar la massa per un costat i la velocitat per un altre. I després què fem això? Fem un mig de la massa per la velocitat al quadrat i obtenim el valor de l'energia. I què hem fet? Hem mesurat l'energia? No, hem mesurat la massa, hem mesurat la velocitat i després aquests números ho he posat en una formuleta. Doncs aquí és exactament el mateix. Mesurem la X, la Y, la Z i aquesta variable i substituïm aquí i diem que això és l'energia. I s'ha acabat. Si no s'entén, no problema, s'entendrà després. Llavors, què passa? Doncs que si us fixeu, si la X és 1, la Y 1, que valen això, si substituïm, i no m'he equivocat, l'energia en aquesta configuració val menys 2. Aquí 2, 2 i menys 2. Ja està, molt bé. I aquesta energia sortirà el 30% dels cops. Quan dic el 30% dels cops, vull dir que aquest experiment ho podem fer un munt de vegades. La primera vegada, quan les pilotetes aquestes estaven juntes, van decidir que amb un 30% de probabilitats sortiria aquest, però potser al segon experiment diuen no, ara ens ha sortit això, o aquest, o una altra vegada aquest. O sigui, es va repetint molt i va sortint amb aquesta probabilitat, aquests valors i per tant aquestes energies. I per què dic això? Perquè llavors té sentit, i això és finalment el que m'interessa, calcular el valor esperat de l'energia. I com es defineix el valor esperat de qualsevol cosa? Doncs de lògica, que és prenent tots els valors, sumar i dividir pel nombre d'experiments. I això també es pot expressar d'aquesta manera. I aquesta fórmula serà molt important, que és aquest 0,3 vol dir la probabilitat que surti això, 30%, 0,3, multiplicat per el valor de l'energia en aquesta configuració que surt menys 2, més la probabilitat, 20%, 0,2, que surti aquesta configuració i per tant l'energia serà més 2. I
i es fa amb les 4 configuracions, i llavors si fem els càlculs surt 0,12 joules o el que sigui, les unitats que sigui. I si aquesta teoria, si les partícules fan això que diuen, aquestes boletes, i es fa 1 milió de vegades, i es fa experimentalment i es calcula el valor esperat o el promig, no sortirà 0,12, sortirà 0,11987. O sigui, un número molt semblant a aquest, perquè aquest és el valor teòric. No sé si s'entén el que estic dient, però una cosa és el valor teòric i una altra cosa és en fi, és com la moneda de cara i creu, que té igual de possibilitats de cara o creu, però quan tira 50 o 100 o 200 vegades una moneda i compta, doncs no surt 50 i 50%, sinó 49, no sé què i 51 no sé quant. Això és el mateix. I ja està. Ara només, això que he dit era un exemple, però ara ve, diguéssim, la idea meravellosa de Bell i d'aquests investigadors que van dir el següent. Nosaltres tenim idea de què parlen aquestes partícules? Com queden? Què faran i tal? No. No tenim ni idea. Ni en quines regles es posen d'acord, ni en quines probabilitats decideixen una configuració o una altra. No tenim ni idea. Però el que sabem segur és que hi ha, en aquest cas, de mesurar x, y, z, w, més menys 1, que són els possibles resultats, en aquest joc, diguéssim, sabem segur que escolliran, diguéssim, ¿escolliran? Com se dice escolliran? Es diu així? Val. Em sembla que agafaran, no? Bueno, no sé. Escolliran una d'aquestes 16 configuracions. Això segur. Segur. I, a més, tindrem 16 números que representen les probabilitats que surti una o una altra. Qui decideix això? En plan dibuixos animats he dit que parlen entre elles, però la veritat és que hi haurà una teoria que es diu teoria de variables ocultes, perquè no ho sabem, ben rigorosa, ben precisa i tal, però que encara no coneixem, que determina quina configuració sortirà i amb quina probabilitat. Però suposem que no la coneguem, aquesta teoria. Insisteixo, això serà el que la gent diu teoria de variables ocultes, en el sentit que és una teoria ben precisa que fa prediccions, però que no sabem. Molt bé, però què passa? Es pot dir alguna cosa del valor esperat de l'energia en aquest exemple? Doncs sí, i ara és la raó per la qual aquesta expressió que us he posat abans de l'energia és interessant en aquest joc, que és que justament aquesta funció, i no altra, sinó aquesta, quan substituïm qualsevol de les 16 configuracions, surt o més o menys 2. I això, en aquest joc, ens anirà fantàsticament bé. Per tant, és una diapositiva només, anem a deduir de forma rigorosa la desigualtat de Bell, la versió CHSH. Què és aquesta? El valor esperat de l'energia serà la probabilitat de la primera configuració per l'energia de la configuració, que serà 2 o menys 2, més la probabilitat de la segona configuració. Quan dic segona, vull dir primera configuració, segona configuració, etc. 16, molt bé. Però anem a calcular el valor absolut. Ja sabeu, el valor absolut és no tenir en compte el signe. Llavors, fiquem això al valor absolut d'una suma, però hi ha una cosa en matemàtiques que es diu desigualtat triangular, que el que diu és que el valor absolut d'una suma és menor o igual que la suma de valors esperats. Això no ho demostro, però podeu fer proves a casa
el valor absolut de 2 menys 3 és menor que valor absolut de 2 més valor absolut de menys 3. Proveu en números i veureu que és veritat. Llavors, això també és veritat. Però aquesta P1, P2, P16 són probabilitats i per tant són números positius i per tant poden sortir perfectament del valor absolut i ara ve la màgia. En aquesta expressió de l'energia o val més 2 o menys 2 si l'energia és aquesta fórmula en concret. Per tant, aquest número, aquest, tots valen 2, puc treure factor comú i ja sabeu que la suma de probabilitats, de totes les probabilitats, és 1. La suma de les probabilitats és 100%, però en aquest cas és 1. Tant per 1, diguéssim. Per tant, 1 per 2, 2, i per tant, menor que 2. O sigui que traiem el que serà la desigualtat de Bell, que en aquest cas és que el valor absolut de l'energia és menor o igual a 2, però recordeu que he dit que li deia energia perquè no sonés, diguéssim, tan estrany, però en realitat la forma precisa és aquesta. El valor absolut del valor esperat d'aquesta cosa sempre serà menor o igual que 2. Però, sense demostrar, dic també que el valor esperat d'una suma és la suma de valors esperats. Això feu un acte de fe i llavors queda així. O sigui, sí, he posat disculpeu-me, que m'he adonat aquest matí al venir, que en comptes de posar aquests símbols he posat una d'esperat, de valor esperat, però és el mateix. Si no s'ha entès res del que he dit, ara és el moment d'entendre-ho conceptualment. El que estic dient és el següent. Si existeix una teoria de variables ocultes que desconeixem, però que compleix, diguéssim, dos requeriments. Un, que les pilotetes aquestes tenen valors molt concrets susceptibles de ser mesurats, però que encara que l'investigador no ho mesuri, tenen aquests valors concrets. O sigui, si una pilota és vermella i jo no ho sé, suposo que tothom entendrà que és vermella encara que jo no ho sàpiga, no? Això està clar, no? O sigui, el color d'aquesta pilota és independent de si jo observo o no. Doncs això es diu element de realitat, d'Einstein. Observador. I l'altra cosa que hem fet servir per deduir això és que quan estan molt lluny les partícules i no poden parlar entre elles, perquè es fa la mesura simultàniament, això se'n diu localitat, que vol dir quan fem la mesura, la persona de l'esquerra i la de la dreta, és impossible que puguin parlar entre elles perquè no hi ha temps, i pel principi de la relativitat d'Einstein, que diu res pot viatjar, com us ha dit el Saúl, més ràpid que la velocitat de la llum. Doncs, amb aquestes dues hipòtesis, això és veritat. Per qualsevol teoria que us pugueu inventar. I, de fet, això ve de tot això, que és una demostració matemàtica, no? Però no sé si us passa a vosaltres, però a mi em passa moltíssim, que un cop faig una demostració per jugar, després dic, no, però això no pot ser. I llavors el que faig sempre és vaig al MATLAB i m'invento 800 distribucions de probabilitat, o sigui, 16 números positius que sumats donin 1 per simular, i faig aquest experiment amb l'ordinador, que va molt ràpid, per veure que hi hagi alguna configuració que surti més petit, o sigui, més gran de 2 o més petit de menys 2, no? I, efectivament, l'ordinador fa que surt 1.1 menys 0.7, però mai de la vida supera, o sigui, sempre està entre menys 2 i 2.
i després ja em quedo més tranquil, que és totalment, això segur que és una patologia, perquè està demostrat, però... Per tant, això és la desigualtat de Bell. No sé quina és la teoria final, la que tu vulguis, variables ocultes, la mecànica quàntica, la que sigui, però si conté elements de realitat, o sigui, que hi ha una realitat independent de l'observador i que no es pot viatjar, cap influència pot viatjar a una velocitat més gran que la llum, això és per nassos. S'ha entès almenys el concepte aquest? Molt bé. I tot el que he dit està resumit en això. Es diu que si s'acompleixen aquestes propietats que he dit, això se'n diu realisme. Això ho va dir Einstein en el seu paper de 1935. Realisme, aquesta frase que resumeix el que he dit, i localitat. I si s'acompleixen la propietat A i B, es diu que és una teoria realista local, o realisme local, o coses d'aquestes. Local Realistic Theory. I llavors Einstein i Podolsky i Rosen van dir, a veure, nosaltres no sabem quina és la teoria que explica tot el que explica la quàntica, perquè la quàntica ja sabem que explica moltíssimes coses, però escolteu, els sistemes entrellaçats aquests que us esteu inventant trenquen això, que és el motiu d'aquesta xerrada. Llavors, ara ve la part dura, que és dir-vos, o sigui, dir, a veure, nosaltres proposem com una teoria de veritat certa com la mecànica quàntica. I per tant, anem a calcular aquesta magnitud, la d'abans, aquesta, anem a calcular aquesta quantitat, però tenint en compte la teoria quàntica i fent servir els postulats de la mecànica quàntica. I anem a veure si passa això o no. Això és el que anem a fer. I per fer-ho necessitem fer un repasset ràpid de quàntica i el que us diré ara és el que us he dit abans, que és això. Però en aquest cas concret, tot el que digui és absolutament cert, rigorós i pot estar en un llibre de quàntica. Seriós, vull dir, Què ens diu, o sigui, com pot jugar una persona amb la quàntica? El que pot fer és dir, a veure, tenim un sistema quàntic. I què vol dir tenir un sistema quàntic? Doncs que existeix una descripció quàntica per veure què fa o què passa allà. Llavors, hi ha una equació que es diu l'equació de Schrödinger, que no posaré, no cal, per al que farem ara no cal, ni de lluny, però que sapigueu que hi ha una equació que quan resoleu aquesta equació surt un important. Anem a treballar en sistemes quàntics que tenen dues dimensions. I tenir dues dimensions no té res a veure amb l'espai de X o Y, no. Dues dimensions vol dir una cosa abstracta que no explicaré ara. Però l'important és que si treballem en un sistema quàntic de dues dimensions, vol dir que aquest sistema només pot tenir dues possibles energies. I a més, a cada energia li correspon un vector, una fletxeta. Això és resoldre l'equació de Schrödinger d'un sistema quàntic de dues dimensions. Repeteixo, qualsevol problema de dues dimensions, si la vols estudiar quànticament, només has de resoldre i tens dos numerets reals i dos vectors que no són qualsevol, sinó són ortonormals, que vol dir que formen 90 graus i que aquestes fletxetes tenen una longitud de 1. Com? Sí, és igual. Si no acabo ja m'ho preguntareu.
Molt bé. Llavors, va ser ortonormal, molt bé. I llavors, el que es diu la mecànica quàntica és que el sistema aquest quàntic es pot descriure per una funció d'ona, que és simplement un vectoret, diguem, expressat en aquesta base. O sigui, una fletxeta. Això podeu pensar, el E1 i el E2, podeu pensar que és l'I i el J del batxillerat, o la base canònica, l'horitzontal i el vertical, o sigui, això. El vector de tota la vida que mesura 1, i aquest bitxo, com que ha de complir això, vol dir que pot ser una fletxeta que apunta en qualsevol punt d'aquesta circunferència. I això descriu totalment el sistema. Això és com funciona la mecànica quàntica. I després necessitem el postulat de la mesura. I el postulat de la mesura es diu el següent, que és l'únic que podem dir, bàsicament, que és quina és la probabilitat de que si el sistema està definit o descrit per aquesta funció d'ona, que al mesurar l'energia doni l'energia U, E1. Doncs és directament el producte escalar del batxillerat, del vector aquest per aquest, al quadrat, i que si feu els càlculs dona aquest número al quadrat, i si voleu la probabilitat de que doni l'energia aquesta, si el sistema està descrit per això, doncs aquest numeret al quadrat. I res més. Això és el que diu la mecànica quàntica. Exemple. Imagineu que resolem l'equació de Schrödinger i ens dona que per a un sistema concret, el que sigui, tenim dos numerets per l'energia, que això vol dir que l'energia només pot valer 2 joules o 3 joules, o el que sigui, i els vectors són aquests. Llavors, té tot el sentit del món que la funció d'ona es pugui escriure així, com un numeret per aquest vector més un altre numeret per aquest vector, o sigui, una fletxeta de tota la vida. Però a condició que el quadrat d'aquest número més el quadrat d'aquest número ha de donar 1. Això és el que diu els postulats de la mecànica quàntica. I gràficament vol dir això, una fletxeta que tindrà un angle. Per trobar aquest angle és la inversa de la tangent d'aquest número dividit per aquest. O sigui, com al col·le. I, en aquest cas, postulat de la mesura. Si el sistema està descrit per aquesta funció d'ona i volem saber la probabilitat que al mesurar l'energia doni 2, o sigui, aquest valor d'aquí, llavors hem de fer el producte escalar de la funció aquesta per aquest vector i el producte escalar com es fa? Recordeu, hi ha moltes maneres de fer el producte escalar, però la fàcil és posem aquest vector tombat, diguéssim, en comptes d'així, tombat, i el vector aquest, que és aquest, normal, diguéssim, vertical, i fem 1 per això més 0 per això, i el que dona ho fem al quadrat i dona això. I això és el postulat de la mesura. I si voleu fer el càlcul de quina és la probabilitat que surti l'altre valor de l'energia, el 3, doncs fem exactament el mateix i dona això. I finalment ens falta, tot això ho estic dient perquè sapigueu com és la definició exacta d'observable, de funció d'ona, tot, perquè si no no podem entendre el que ve després. I un altre concepte importantíssim que volia saber, el teu mòbil volia saber, observable, és a quàntica què és un observable? Doncs un observable a quàntica és qualsevol magnitud que es pugui mesurar. I a la pràctica vol dir, aquesta O és una O d'observable, però pot ser l'energia, el moment angular, l'espín, el que sigui. Doncs bé, definir un observable a mecànica quàntica vol dir donar dos numerets i dos vectors que també són ortogonals i normals, o sigui, com el E1 i el E2, però girats un cert angle. Aquests dos vectors poden ser qualsevol, però que mesurin 1 i que formin 90 graus. I això és definir un observable. Per exemple, algú ens pot dir, mira, doncs algú ens diu que aquest és l'observable que ens interessa. No entro per què ens pot interessar i com trobar-ho, perquè això seria un curs de mecànica quàntica. Però només us estic dient el bàsic per entendre això. Això vol dir que un observable, en aquest cas, en aquest exemple concret, vol dir que només pot valdre, diguéssim, l'energia 10 o 20.
en aquest observable concret. I el vector associat a aquest, el 10 és aquest i el de 20 aquest. I llavors, si la funció del que descriu el sistema és aquesta, doncs saber la probabilitat que al mesurar aquest observable doni 10 és exactament la mateixa fórmula, producte escalar, al quadrat, bla, bla, bla. I si volem saber l'altra probabilitat, doncs el mateix. I ens surt 0,97 i 0,0.3, que vol dir que la probabilitat de que al mesurar aquest observable en aquest observable, si la funció dona està descrita per això, és del 97%, que doni 10, i 3% que doni 20. Llavors, com es defineix un valor esperat? Doncs, així, igual que abans, el valor esperat d'aquest observable, si està descrit per aquesta funció, és la probabilitat de que surti el primer número, per al número, més la probabilitat de que surti el segon número per al número. O sigui, això, 97% de probabilitats per al valor 10, que és aquest valor d'aquí, i 3% per 20. O sigui, el sentit comú. És exactament el mateix que faríem si no fos quàntic. I per últim, només queda això, que és on està el problema, i per això va explotar Einstein, és què passa quan tenim no un sistema, sinó dos sistemes separats, diguéssim. Doncs a quàntica, quan tenim un sistema de dues dimensions amb aquesta base, diguéssim, i un altre sistema de dues dimensions amb aquesta base, si volem descriure el sistema com un tot, llavors necessitem una altra base, que no és ni aquesta, sinó aquesta. I això, encara que sigui una mica estrany, això és el producte directe, però no entrarem exactament en el que és, perquè no cal, només caldrà una coseta que dic i ja està. Però el concepte vol dir, bàsicament, que quan teniu un sistema amb dues possibilitats i aquí un sistema amb dues possibilitats, al final tenim quatre possibilitats. Que el de l'esquerra estigui descrit pel bitxo 1 i el de la dreta també, o 1,2, o 2,1 o 2,2. O sigui que hi ha quatre possibles configuracions per descriure el sistema. I l'únic que necessitem saber pel postulat de la mesura, això del producte escalar, això que us he dit abans, només cal que sapiguem, per definició i sense explicar, que quan tenim un bitxo d'aquests, el producte directe de dos vectors, i volem fer el producte escalar per a l'altre vector, la definició és aquesta. El producte escalar d'aquest per aquest per el producte escalar d'aquest per aquest. I poso un exemple facilón. Si el vector A és aquest i el vector B és aquest, i aquest és el producte directe, producte escalar d'això, fixeu-vos que és A, C, o sigui, el primer i aquest primer també, o sigui, el 2, 3 i el 9 menys 3, però com és un producte escalar, està tombat, diguéssim, no? I el mateix, B i D, o sigui, aquest i aquest, aquest i aquest. I si ho feu, els números, 2 per 9 més 3 per menys 3, bla, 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 doncs dona 27. És l'únic que ja veieu que és molt fàcil de fer, però no explico per què. Però aquesta definició és per consistència i són postulats de la mecànica quàntica. I ja està. Ja s'ha acabat les mates. Ara anem al concepte i acabem. Sí, i per fi, i ara he remuntat una miqueta perquè ja m'han avisat que anava molt lent. Però ja que hi estem. Molt bé, anem al lío. Ja tenim totes les mates necessàries per respondre a la pregunta. A veure, fixeu-vos que he posat aquí un núvol gris. Què vol dir? Si volem descriure l'estat global quàntic del sistema, com ho fem? Doncs així. Abans teníem dues possibilitats si era A per E1 més B per E2. Abans, perquè només hi havia dues possibilitats. Però com que tenim dos sistemes, doncs ara tenim quatre possibilitats. Que aquest de l'esquerra i el de la dreta estiguin en U1 o U2, 2U, tal. I els numerets aquests
ha de passar exactament el mateix que abans, que el quadrat i sumat ha de donar 1. Això és un postulat de la mecànica quàntica, no és que m'ho inventi jo. Per què és així ho podrem discutir, si voleu, en un altre moment, però és així. Només estic descrivint què diu la mecànica quàntica. Per tant, ja sabem... Això vol dir que hauria d'acabar ja, o sigui que... Llavors, si ara ja finalment anem a replicar quànticament el que vaig començar a fer al principi, direm, bueno, tenim un observable A que pot donar 1 o menys 1 i aquí un observable B que pugui donar més o menys 1 també, no? Són dos observables diferents. I em pregunto el valor esperat del producte d'observables no sé què. O sigui, el que dic és mesurar simultàniament A l'esquerra, aquest observable, a veure si dona 1 o menys 1, i B, a veure si dona més 1 o menys 1 a la dreta, i multiplicar resultats. O sigui que pot donar 1 per 1, 1, o 1 per menys 1, menys 1. O sigui, dos possibles valors de les 4 possibilitats. I com tenim el postulat de la mesura, ho apliquem. Què diu el postulat de la mesura? Diu, quina és la probabilitat que el sistema, si el sistema està descrit per aquesta funció d'ona, quina és la probabilitat que al fer una mesura al sistema de l'esquerra doni 1 i al sistema de la dreta, al mesurar B, doni 1. Doncs el postulat de la mesura ens diu que serà el producte escalar d'aquest bitxo, aquesta fletxeta, per això. I per què això? Perquè aquest vector està associat a aquest valor, al 1, i el B1 associat a aquest valor. Recordeu que per a cada valor possible hi ha un vector. Llavors, no entrarem en detalls de com es fa, bàsicament perquè el com es fa això és exactament això. Però un munt de vegades. Però només això, de veritat. Dono la meva paraula, si voleu fer. Llavors,